no sé, que fèiem moltes excursions, moltes així, activitats que no eren molt d'estudiar, tot això. Que hi havia més confiança en els mestres que en l'institut, perquè en l'institut és el teu mestre, te posa l'examen i ja està. Els festivals de fin de curs, dels teatres, no sé, que nosaltres érem els protagonistes i m'ho he passat molt bé. Sí, a perdre la vergonya, actuar en públic, a llevar-nos bé la gent, a respectar, ser amables... No sé per què necessites això per la vida, per viure. Sí. És que jo pensé que se treballa diferent. No sé, perquè se fan activitats diferents, no és sols estudiar. Sí, la forma de tratar-te més.